Som en Joan Terrassa, president de Sobreria Sant Antoni Cap de Pere, i voldria convidar amb una clau de Jaume Fuster a la festa de Sant Antoni. Diu així. Sant Antoni dia a dia s'apropa i a la festada vos convida altra vegada tot en nom de Sobreria. Salut i molts anys.